Com s'ha d'actuar davant d'una situació d'emergència? Com es pot detectar correctament la pèrdua de consciència i la manca de respiració d'un ferit? A qui s'ha de trucar? O com puc actuar de manera ràpida i efectiva? La Creu Roja ha organitzat un curs de primers auxilis per respondre a aquestes i moltes altres preguntes, amb l'objectiu de formar i divulgar de forma fàcil i didàctica tots aquells passos a seguir per tal de dur a terme maniobres de reanimació en casos d'emergència. Els primers auxilis són molt importants, no? Doncs no només en saber què fer, sinó sobretot en què no fer. I en tindre la capacitat d'identificar aquelles situacions que són de risc vital. En el cas de la reanimació és importantíssim que el màxim nombre de població tingui unes nocions bàsiques. El més important, remarquen, és reaccionar amb el cap fred i intentant controlar els nervis, això sí, tenint en compte una sèrie de pautes, sota les sigles PAS, protegir, avisar i socórrer. En primer lloc, vigilar que l'entorn sigui segur per a nosaltres mateixos, protegint-nos de no prendre mal. Acte seguit, comprovar si estem davant d'un cas de pèrdua de consciència i a través de l'oïda, la vista i el tacte si el ferit ha deixat de respirar. En cas de confirmar-ho, trucar immediatament al 112, dient on ens trobem i remarcar que l'afectat no té consciència ni respiració, així com si començarem o no, segons les nostres capacitats, a socórrer l'accidentat. Amb els inflables, la quinzena d'inscrits han pogut experimentar de forma pràctica també tots els passos a seguir, en especial el tercer i darrer pas, consistent en les consecutives sèries de 30 compressions al pit i 2 insuflacions. Una part de la reanimació, que amb una mica de pràctica resulta relativament senzilla, però que a causa de mites i mals conceptes assimilats acostuma a generar forces dubtes. Tenim la mala sort de les pel·lícules, doncs aquí hi ha molts mites, remedios de l'abuela, hi ha moltes coses on hem de trencar-les una mica, no? I a vegades hi ha fals conceptes assimilats. Sí que hem de moltes vegades trencar amb aquests conceptes mal assimilats, però sí que ens trobem que cada cop hi ha més població que pels seus propis medis han buscat informació per internet, han fet cursos. Cada cop la població més està més preparada. I això no vol dir que haguem de parar, al contrari, hem de seguir treballant perquè cada cop siguem més i al final tota la població estigui ja 100% preparada, no? Els estudis demostren que els minuts posteriors a una situació on es requereix d'una reanimació són importantíssims i que si s'apliquen de forma correcta tots aquests procediments, les possibilitats de recuperació augmenten de forma molt significativa.